En nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, és el torn ara del diputat senyor Vidal Aragonés. Gràcies, president, per intervenir des de l'escó. Nosaltres, quan vam veure aquesta moció, ens semblava interessant, perquè deia, per poder entrar a discutir sobre el tracte que reben els interns. D'això, a la moció, no hi ha absolutament res. Vostès no parlen de presos socials, vostès no parlen d'allò que es consideren presos comuns, únicament volen una determinada intervenció sobre presos polítics. I una determinada intervenció que és en relació a persecució política d'aquells i aquelles que visiten els presos polítics. Mirin, ho podria ser derivat d'una interpretació de la CUP, però volem únicament llegir el que diu una part de la seva moció. Punt 1, apartat 6. Rechazar una eventual injustificada aplicación por parte de los responsables políticos de las instituciones penitenciarias de la Generalitat, los cuales se encuentran en situación de conflicto de interés estructural con los políticos separatistas presos en caso de ser condenados estos últimos por la justicia a reclusión de regímenes más benignos en privación de libertad, progresiones en grado o regímenes abiertos a determinados presos por razón de sus relaciones con los actuales responsables políticos del Gobierno de la Generalitat. Ens hauran de dir per què han fet únicament inclusió de con los políticos separatistas. Se suposava que no eren per ser separatistes, sinó per un suposat delicte. Però ens hauran d'aclarir molt més. Hauria de ser en referència a qualsevol intern, si hi ha un conflicte d'interessos. Però no, no en qualsevol intern, única i exclusivament en relació als presos i a les preses polítiques, que està bé que vostès ja reconeguin que, evidentment, tenen la condició de polítics separatistes. Per què estan a la presó? Perquè són polítics i polítiques separatistes. Nosaltres també ho diem d'una manera claríssima. Costa també saber on situen vostès als responsables d'institucions penitenciàries que han de prendre les decisions. De veritat, en relació amb aquest literal, generen un altre problema, perquè parlen que se li doni un determinat tracte depenent de si hi ha coincidència ideològica entre qui ha de resoldre i entre qui és el pres, per nosaltres, polític. I això el que ve a suposar és que vostès volen limitar l'aplicació del reglament penitenciari únicament pel fet de coincidir ideològicament. I això és una actuació discriminatòria. I per últim, els demanem... Perdó. Els demanem amb el màxim respecte que quan parlin dels presos i les preses ho facin amb màxim respecte, però també quan configurin què signifiquen les visites, no ho traslladin com si fos una excursió. Una visita penitenciària significa que hi ha un moment que es tanquen portes, que allà queden vides, vides de persones que no poden compartir amb aquelles persones que s'estimen. Gràcies, diputat.